enguany és la primera volta que ve Serra Mariola com a iniciativa a Fitur. És una primera volta de moltes que esperem que al llarg dels darrers anys puguem vindre en altres iniciatives. Avui hem presentat a les 11 un vídeo que, bueno, dona a conèixer a la gent d'ací, tant el territori com el producte que tenim, la gastronomia i tot el producte que tenim, les tradicions, la cultura patrimonial. I hem volgut vindre també una iniciativa que això jo crec que arriba més a la gent, perquè al final és una experiència gastronòmica, i de la mà de l'Hotel Vila de Muro, que també és un associat, farem a la una presentació, un show cooking, en el que s'elaborarà en directe, en la presència de tots, una pericana, i que després es podrà degustar. I a partir del paladar volem que la gent al final arribi a les nostres terres i es quedi entre nosaltres. Pues, a part de natura, que això podran dir-ho molts, a part de, bueno, la natura espectacular, per algo som part natural, però envolta una cultura comú, una forma de ser, unes tradicions i sobretot la manera que tenim és de les comarques de l'interior de la Serra d'Alacant d'acollir a la gent. Són molt hospitalaris, són molt solidaris i jo crec que el fer sentir a la gent de fora bé és el que ens agrada i el que ens diferencia d'altres destins. Nosaltres acollim el visitant com si fos quasi família i això és un valor. Parlava en la presentació de l'Agència Valenciana, el president de la Generalitat parlava de turisme de valors i jo crec que les nostres terres tenen molts valors per explotar i en això anem a basar la campanya. Serra Mariola és una iniciativa fantàstica. Gràcies a Serra Mariola estem nosaltres així com un o més, igual en Fitur, que així tenim Màgic, tenim IRH, gent que té 6 i 7 mil llits, i nosaltres, que som xicotets, gràcies a Serra Mariola, estem així i anem a deixar la gent bocabadada en la pericana que anem a fer així en el show cooking. Si no, de l'altra manera seria impossible estar d'aquesta manera així. Gràcies a Serra Mariola estem.